Hi ha alguna cosa més bonica que anar pel carrer i trobar-te missatges d'amor i optimisme que et fan esbossar un somriure? Això és el que pretenen els nostres artistes d'avui, Melata. A través de llaunes ens han arribat a escriure uns 200 missatges que ens trobem casualment per la ciutat de Barcelona. Llaunes reciclades d'olives, escopinyes o refrescos, pintades a mà amb pinzell o aerosol i col·locades amb nocturnitat, d'amagat, per fer-nos arribar aquesta frase que ens abocarà a l'alegria momentània de la complicitat. Però d'on ve aquesta iniciativa? Dos artistes es coneixen i ell s'hi enamora. I què fa per declarar-s'hi? Utilitzar la seva creativitat enviant missatges, no en una ampolla, sinó en llaunes incrustades a les parets de la seva ciutat. Nosaltres ens hi acollim amb l'il·lusió contagiada de l'enamorat i ella s'hi uneix i comença a participar d'aquesta explosió artística moguda per la força universal més poderosa, l'amor. Melata és precisament un joc de paraules amb Melate, missatges d'amor i alegria en temps de pandèmia on tots caminem mig ensopits buscant aquella llum i de sobte alcem la vista i pam, llegeixes això i t'adones que el cap sempre ha d'estar ben alt, perquè la vida té sorpreses encara que siguin efímeres i enllaunades. Perquè, com diuen aquests poetes de l'street art, fem de l'amor la nova pandèmia.